No, para el laboratorio. No, para el hospital de día. No, para el laboratorio. No, para el hospital de día. Para el laboratorio. Que feu, que feu. Què feu? Ens estan discutint. Per què? Perquè volem uns dels diners per l'hospital de dia i un pel laboratori. Tu per què vols que els diners vagin a l'hospital de dia? Perquè cada dia passen més de 40 nens i nens. Per què vols que els diners vagin al laboratori? Tenim un laboratori de recerca que fa 10 anys que treballa i necessitem que treballi més. A més, no podem ni veure la llum del dia perquè no hi ha finestra. Necessitem investigadors per investigar més ràpid. Quan volen entrar els pallassos, els mags i els músics, no hi calen tots. Per poder tenir més congeladors i per poder posar més cèl·lules dolentes per investigar més. Que no m'agrada gaire l'hospital de dia. Jo crec que el que podríem fer és que la meitat dels diners vagin per l'hospital de dia i la meitat dels diners que vagin per al laboratori. Us sembla bé? Sí! Toma ja! Et necessitem per fer realitat el nou hospital de dia i seguir avançant en la investigació.